Gràcies, David, per aquests apunts sobre salut a Menorca. Ara passam a Mallorca perquè l'estiu de l'any 2020, vos contam, que obrirà les portes la nova residència Miquel Mir d'Inca. Avui s'ha tancat l'acord pel qual l'Ajuntament cedeix el centre al Consell de Mallorca per un període de 50 anys i l'ens insular es farà càrrec de la gestió i de la reforma de l'edifici, que ha quedat molt desfasat. En té totes les dades Nofre Pasqual. Bon dia, Marta. La darrera reunió de la comissió mixta de la residència Miquel Mir ha servit per tancar quasi dos anys de negociacions entre l'Ajuntament d'Inca i el Consell de Mallorca. Dia 1 de setembre, l'Institut Mallorquí d'Afers Socials es farà càrrec de la gestió del centre, que ara és municipal. El primer que es farà serà traslladar els 20 interns que hi ha actualment a la llar d'ancians de Palma. Els 10 usuaris del centre de dia aniran a un centre temporal a la mateixa ciutat d'Inca. A la tardor està previst que comencin les obres de reforma del centre, que no compleixen la normativa vigent. S'invertiran 4 milions d'euros i es preveu que estiguin enllestides l'estiu de l'any 2020. La reforma convertirà la residència Miquel Mir en un centre de referència al Reguer, amb 40 places per a interns i 20 de centre de dia. És una millora molt important per Inca i comarca, perquè la residència en la situació que se trobava, diríem, francament, no podríem seguir. És la primera vegada que se fa un traspàs de baix a dalt i això suposarà per al municipi d'Inca es poder tancar temporalment aquesta residència per complir tota una reforma que permetrà després la reobertura i per ampliar el servei.